continuació us mostrem diferents estris que podeu utilitzar durant les activitats de la vida diària i que us permetran realitzar-les amb més facilitat, sense forçar les articulacions de les vostres mans i així no patir dolor. Us ho recomanem en cas de tenir artrosis a les vostres mans o bé per prevenir-la.